Un canalla entremaliat i l'estupendíssima geganta la Núria Feliu, batejada el 21 de desembre del 2011, el dia del seu 70è aniversari, en homenatge pels 50 anys als escenaris al Teatre del Liceu. Una gran figura d'una grandíssima dona que a més ha acompanyat el gegant perquè així li vàrem demanar, que ens agradaria, ja que ella durant molts anys ha vingut a participar a la nostra festa major i ens feia gràcia que acompanyés a la seva geganta. Endavant, gegants de Sants. Doncs molt bé, moltes gràcies, geganters de Sants. Mentre s'acosten, mentre deixem els geganters de Sants al seu lloc, anirem presentant